L'Adam continua tercera després de derrotar el Lleida Esportiu. Els cervesers han sortit com una llau i abans de la mitja hora ja guanyaven per 3-0. Inés ha obert la llauna, Edu ha rematat una centrada de banda per fer el segon i Zarate, tot sol dins l'àrea, ha fet el tercer. Bueno, la verdad es que hemos tenido la suerte de ponernos por delante en el marcador muy pronto. Eso ha dado confianza y serenidad al equipo para encontrar las mejores soluciones. Y bueno, cuando te pones el marcador tan pronto, tan favorable, pues lógicamente hay esos periodos donde el jugador pues da algún toque de más, ralentiza un poco el juego, busca el lucimiento personal. Y hay fases donde bueno, no hemos estado tan bien, pero en líneas generales el partido ha sido muy bueno del equipo. A la represa, Inés ha sentenciat el partit amb un potent xut que ha suposat el quart dels barcelonins i el segon del seu compte particular. Poc després ha arribat el gol de l'honor del Lleida en un córner i una gran volella de Canadell. Més tard, els del Segre han desaprofitat un penal que ha aturat Pol Agustí per fer el segon. Molt més que relaxada l'Adam és que nosaltres hem començat a jugar, nosaltres avui hem jugat només 5 minuts. Nosaltres som un equip que competim molt bé, el que avui no hem donat el nivell i no cal mirar molt més enllà. No hem de buscar excuses, el resultat és molt just, l'Adam ha sigut superior a nosaltres, sí que no és la millor situació que et pots trobar, que de jugar dimecres, dissabte, i molt més enllà de jugar a nivell físic és un tema del rival que et toca, no? D'un Espanyol i un Adam et requereixen d'un nivell de concentració, més aviat físic que un nivell de concentració molt alt, i és el que ens ha fallat, no ens ha fallat els canvis, sinó que ens ha fallat ha sigut el cap. Al final, triomf contundent per 4-1 de l'Adam, que suma la 6a victòria consecutiva a casa i es manté en tercera posició amb 33 punts. El Lleida Esportiu, en canvi, amb la derrota continua a la zona baixa i més a prop del descens.